aquí tinc la foto que tractarem, d'acord? Li trec el candau. Recordeu que les capes s'han d'anomenar sempre Lincoln, per exemple. Aquesta. Llavors aquí li vull posar una llum de neó al voltant del seu cap, d'acord? Llavors el primer que farem serà posar una capa nova per sobre, una capa buida, que es fa apretant aquí, al més. Aquí que hi ha un més, li dono el més i ja tinc una capa nova, que renombrem. Sempre s'han de renombrar les capes, llum, neó. D'acord. Llavors ara anem a fer el traçat de la llum de neó que volem, com que és poligonal, diguem-ne, el neó que volem posar, doncs utilitzaré aquí el lazo poligonal, l'herramienta lazo poligonal. Llavors aquí és fàcil. Clic, clic, clic i tanco. Clic, i se'm fa la selecció. D'acord, ja tinc la selecció feta. Llavors ara, aquí enmig de la selecció, llavors faig botó dret, contornear. Aquí ja, per exemple, hi ha rellenar. Si fos rellenar, que no l'utilitzarem, però si és rellenar, color, i li poso vermell, per exemple. Doncs veus, me lo rellena. Faig Ctrl Z perquè veieu que les diferents opcions que hi ha quan tinc una selecció feta, però en aquest cas el que volem és contornear. En color blanc volem el contorn, d'acord? Volem això. El que passa és que és massa gruixut. Llavors faig Ctrl Z, contornear, i veiem quin número li posem, segons el gruix que vulguem del llum de neó. I això dependrà de la qualitat de la foto, no és sempre el mateix número. Jo ara li poso, no sé, 40. De moment queda molt cutre, però a poc. Llavors, ara, una vegada tenim això fet, a dalt tenim la capa llum de neó i a baix tenim l'Abraham Lincoln. Llavors ara ens anirem aquí, als efectes, i aneu en compte per quina capa teniu seleccionada. Per si teniu aquesta seleccionada, estareu posant efectes a la capa de Lincoln, i no. Volem la capa llum de neó. Llavors, anem als efectes i li posarem 3 efectes. Aquí només et deixa clicar un, no et deixa clicar 3, perquè de seguida se t'obrirà la finestra, ara ho veureu. Però en qualsevol cas, aquí surten tots els efectes i li donarem, per començar, resplendor interior. Però no passa res perquè aquí tornen a sortir tots els altres, i n'activarem 3. Resplendor interior, superposició de colores i resplendor exterior, d'acord? Llavors anem al primer. Resplendor interior. El resplendor interior hem de posar, és important que poseu sobreexposició lineal añadir. Per què? Perquè ara quan feu tamanyo, veieu els bordes? Les cantonades, això fa que s'assembli encara més a un llum de neó, que és la idea. Llavors busquem una cosa així semblant, sabeu que les cantonades es vegi així, així queda bé. I en color blanc, d'acord? En color blanc. A superposició de colores li posarem de quin color volem que sigui el llum de neó. Si volem que sigui de color vermell, o si volem que sigui de color groc. En aquest cas jo el posaré de color rosa. Opacitat 100 i això en normal. I per últim, resplendor exterior. El resplendor exterior ha de ser del mateix color que el llum de neó. Llavors el resplendor exterior ens assegurem que sigui rosa també, perquè si fos vermell ja veieu que queda una llum rara, i no, el resplendor ha de ser del mateix color que el llum de neó. Posem això així. I també sobreexposició lineal, perquè si no, no queda bé. Sobreexposició lineal añadir. I així ara més o menys s'assembla a un llum de neó. Puc tocar coses aquí, a resplendor interior, per exemple, no m'acaba de convèncer. Així, prefereixo que tingui més cosa blanca. Això ja cadascú com vegi, I ja tenim la llum de neó feta. S'assembla a un llum de neó. Però ara, òbviament, hem de fer que li passi per darrere del cap, Llavors ha de semblar que és en 3D, que té una part davant i una part darrere. Llavors, hem de seleccionar el senyor, hem de seleccionar l'Abraham Lincoln. Llavors ens anem a la seva capa. Aquesta de moment la puc ocultar. Llavors, eines de selecció en coneixem diverses. Tenim el pinzell de selecció, tenim la vareta màgica, aquí en tenim unes quantes també. Anem a provar selecció ràpida, a veure si m'ho fa. Va molt lent, però em va fent. Sí, ja m'agrada. Estic passant el ratolí, però ho podeu fer amb alguna altra eina,
Ja tinc el senyor més o menys agafat. Per aquí també. Vinga, i així. Llavors, ara ja tinc el senyor agafat, Llavors, fixeu-vos el que faré. Amb la selecció feta, he posat mostrar aquí, clico aquí, està la selecció feta, I li poso una màscara. Clic, i li he posat una màscara, val? Em surt aquí la màscara. Si apreto a l'alt, veig la màscara. Però la màscara l'he d'invertir. Llavors ara és Ctrl I i inverteixo la màscara. Llavors ara ja sabeu de què van les màscares. Ara la màscara es tracta de pintar en blanc o negre. Llavors agafo el pinzell i començo a pintar de blanc. Aquí, veieu? I ja tinc el neó que sembla que vagi per davant i per darrere. Si m'he passat per una zona, ja sabeu que podeu pintar de negre, Ja sabeu que les màscares és pintar de blanc o de negre. I així ja em queda força bé. Ja li passa per davant i per darrere. Ara anem a fer una cosa més, un nou concepte, que és aquí, les capes d'ajuste. Aquí veig tots els efectes que li he posat, Tinc aquí un desplegable per veure que té efectes. D'acord. Ara el que anem a fer és posar-li una capa d'ajuste. Una capa d'ajuste és quan li vols aplicar un filtre a tota la imatge. Llavors és aquí, aquesta rodona. Capa d'ajuste i li poso capa d'ajuste i li poso tono saturació. Llavors, a tono saturació, que se m'obre això, que és per canviar, si vull en blanc i negre, o això ho deixaré a 0, Li dono a colorear. I em pinta tota la imatge amb un filtre així del color que sigui. De quin color vull el filtre? Si el neó era rosa, li posaré el filtre així, rosa. Val? I així sembla que li estigui donant llum a tota la imatge. El llum de neó sembla que estigui il·luminant a tota la imatge. Val. Quan poso una capa d'ajuste, per defecte, m'ho fa amb una màscara posada, tota blanca. Llavors ara ja sabeu que pintant de negre, estic clicant aquí, per canviar de blanc a negre, posaré el pinzell molt més gran i mireu, vaig esborrant les zones per aquí, per aquí, per aquí i així. Així sembla que el llum, veieu aquí la forma que m'està fent? I així sembla que això sigui el resplendor de la llum de neó, d'acord? I ja estaria, això és tot.